Bones tardes a tots. Bé, he acabat ara l'Ultra Mallorca Man. Estic molt content, super feliç, perquè no em fa comptes, però ha anat tan bé que he acabat guanyant aquesta prova. Era la meva primera vegada fent ultradistància. Han estat 3 dies d'un poc de tot. De part, d'ús, climatologia, però bé, també d'emocions i de moltes coses molt bones. Vull donar les gràcies a Porreres Televisió pel seu seguiment i també a tots els porrerens que varen venir el segon dia, que varen sortir ni me quan vaig passar per Porreres, que me vaig emocionar moltíssim i també tota la gent que m'ha seguit aquests dies i que fins i tot avui han vingut a l'arribada. Res més, estic molt content, moltes gràcies a tots i fins aviat. Gràcies.